Bon vespre, senyores i senyors espectadors de Televisió Manacor. Benvinguts una setmana més en el programa Sal i Llum. L'any 2000 vàrem presentar un programa que es deia Escàndol avui, veritat demà. Aquest programa era una espècie d'entrevista sobre temes de l'Evangeli que vàrem fer en el prevere i escriptor manacorí Jaume Sant Andreu. Després de diversos programes, sé que més o menys van ser 12 o 13, en Jaume me va dir, diu, Pep, diu, hauríem de suspendre, diu, perquè m'estic despoeant. Aquesta va ser la paraula que me va fer, que me va dir en Jaume. Diu, per què no muntem un altre programa que parli sobre literatura, sobre les lletres? L'assumpte va quedar així a l'aire. Ara fa 2 anys i mig que varen començar aquesta nova etapa del programa Sal i Llum i hem volgut retomar aquella invitació que me va fer en Jaume de parlar sobre literatura. Jo dic que més bé literatura, el que volem és parlar de la seva obra. A pesar de que hi va haver una persona que me va dir, diu, el teu programa és un programa serio, diu, i no has de donar Jaume. Què te pareix aquesta recomanació que no havia de donar Jaume? Que tenia tota la raó. Ho hauries d'haver escoltat, hi haurien sortit guanyant tu, jo, sí. I els que mos escolten. El que passa és que hi ha una petita salvedat, és que la direcció del programa és no qui diu, és qui diu que ha de venir i és que no ha de venir. Està molt bé. Bueno, recordes la teva invitació de parlar de literatura, de parlar de les lletres. Jo, el que vull és, no de literatura en general, sinó el que vull és parlar de la teva obra literària. Deixarem l'Evangeli, que pot ser que surti qualque cosa com a passada, però parlarem de la teva obra. Hi ha dos grups a dins la teva obra, sobre de poesia i sobre de prosa. Una definició general de sobre de poesia, quina seria una descripció d'aquesta obra de poesia? Jo, abans d'entrar ja en tema, estic molt content perquè ja quan te vaig dir la vegada que era que mos veiem tanta freqüència per fer els programes, a mi me passa que tinc una obra escrita, bé o malament, un fions estimats, i mai em puc parlar, perquè sempre acaben parlant no de la meva obra, sinó de la meva tasca, que són els marginats. I de vegades m'ha passat presentar un programa i quan dic que algú té res que dir, diu, i què engasar que és, i què fes, i això. O sigui, la teva obra social eclipsa un poc la teva obra literària. Sí, la meva obra literària. I llavors això de l'Evangeli, necessàriament haurà de sortir l'Evangeli perquè l'obra literària meva són jo mateix despoiat i jo mateix tinc una gran part d'Evangeli. Me demanaves l'obra de sobre de poesia. Sí. Bueno, són dos gèneres totalment diferents. A mi aquesta gent que dona consells, com el que t'ha dit que no m'adugués en aquest programa, això, sempre m'han dit que no escrivís prosa, que el meu és la poesia. Clar, jo som un home apassionat, sentimental, i la poesia és més escrita des del cor, no? Mentre que la prosa seria escrita des de la realitat. Seria un poc la cosa... A dins la poesia hi pots abocar tot el teu sentiment, tota la teva passió, tot el teu dolor, tot el teu amor, mentre que en prosa, si és una novel·la, has de construir una història i una història ha de ser versemblant. Sí. Bueno, si t'apareix, ara has fet una visió general i abans de la visió concreta de la teva obra de poètica... Supos que no les veurem a tots, perquè són 25 no, llibres no, i mos hi tocarien les 12 aquí, no? Bueno, precisament, antes d'entrar en tema, la literatura ha estat la teva vida. No és vera, en quant que tu has esperat a través de les lletres el que és la teva vida. Anem a veure en un moment unes notes biogràfiques d'en Jaume Sant Andreu. El prevere i escriptor Jaume Sant Andreu i Sureda nasqué a Manacor l'any 1938. Va créixer al si d'una família de camperols i tingué 4 germanes, de les quals només viuen 2, la major que és monja i l'altra mestra d'escola. Profund admirador de son pare, mai tallà el cordó umbilical amb sa mare, morta no fa molt de temps. Als 11 anys inicià els estudis d'Humanitats al Seminari Diocesà, comptant del lots de l'època.
Ell diu que va néixer capellà des de les entranyes de sa mare i guanyà les oposicions al Pontifici Col·legi Major de la Sapiència als 16 anys. L'any 1960 fou ordenat sacerdot i exercia sa pobla fins l'any 1965, que anà com a missioner a Perú. De retorn a Mallorca fou capellà obrer d'hostaleria i des de fa més de 30 anys viu amb els marginats mallorquins, la marginàlia, com conceptualitza ell l'exclusió social, pel que ha fundat quasi la majoria d'acolliments i albergs de Palma, impulsant institucions de tant de renom com l'Hospital de Nit, Camp Pere Antoni, Puig del Bous, El Refugi, Sa Placeta, Cas Carrilano, Cal Ardiaca i el SEM, que vol dir Sindicat d'Exclosos de Mallorca. Fa 20 anys que timoneja la família, de fet, nombrosíssima de Can Gatzà, finca pròxima a Palma, una comuna autogestionada formada per més de 40 exclosos socials malalts de distint grau com a conseqüència de les seves addiccions, el qui dona habitació, menjar, roba neta i ajudada per un important nombre de voluntaris. Prevere transgressor es manifesta enamorat de Jesús, a qui nomena el Fusteret de Natzaret, i es considera un servidor de l'Evangeli. Creu que el bessó del missatge de Jesús són el Magnificat, les Benaurances, el Judici Final i el Pare Nostre. És autor de poesia i prosa amb més de 30 títols publicats. Ha rebut els premis de Ciutat de Manacor, Andreu Roig, Ciutat de Palma, Andròmina, Miguel Àngel Riera, Alexandre Ballester, Terenci Moix i Narrativa Mediterrània, Pare Colom. Molt de premis has tingut, Jaume. Sí, no, una quantitat important. Ara vull dir que tots els premis que m'han donat les estim moltíssim perquè signifiquen qualque cosa per mi, el Premi Manacor, el Premi Ciutat de Palma, l'Alexandre Ballester, el Premi, sobretot, estimat de Premi Miquel Àngel Riera, i llavors, esclar, el premi t'uneix un poc en el que du el títol del premi. Jo vaig ser el primer premi Miquel Àngel Riera, ara he estat Pare Colom d'escriptura mediterrània o de narrativa mediterrània, i són aquests premis com a més cordials, més propers, més nostres. No? Clar que m'agradaria guanyar el planeta i que me fes injustícia i me donessin el Nobel, no? Sí. No és que rebutgi cap premi. No? Hombre, en certa manera és un reconeixement. Que jo te dic una cosa, jo per lo que he llegit les teves obres, el teu estil és un estil molt depurat, o sigui, sabeu que tu treballes, és lèxic i treballes aquesta cosa, no? I crec que seria necessari que hi hagués un reconeixement a més alt nivell. Bé, jo crec que l'únic reconeixement que pot fer un autor són els lectors. A mi el gran premi és que em demanen, per exemple, i on puc trobar encís de minyonia? I jo t'he de dir, estàs exaurit. On puc trobar dos pan d'home, que és el primer llibre, el nom del pare, i estàs exaurit, no? Pràcticament, els meus llibres primitius que m'ha de mateix en feren dues edicions, estàs exaurida. Lo qual significa que encara que fos una tirada petita de l'editorial, tots els llibres que sortiren, qualcú les ha llegit i qualcú les té, perquè l'humor d'un llibre és que el te quedes llavors. Ara ahir mateix, a un sopar, un me va dir, i això, perquè diu, jo tenc aquest llibre teu, en Sis de Minyoní, el tenc com a capçalera, allà damunt el comodí, ho llegeix de tant en tant. I aquesta paraula, jo crec, això és el gran premi, saber que el que has escrit, com un que escriu una carta, ha arribat en el seu destí. Has anomenat Camada, i Camada jo n'he vist dos o tres a una llibreria d'aquí de Manacor. Ah, sí? I és un llibre que no el nomenes molt i hi ha unes frases lapidaris, sí, que realment, sí, això és per reflexionar. Sí. Vol fer competència i camino. Ah, sí? Camada, ve de camino. Nosaltres tenim el camí, tenim la carretera, el camí i la camada. Perquè, clar, els forasters o els castellans se pensen que camada és camada. No, aquí una camada és una ventrada. El de foraster de camada. Ah, sí, camada. I camada és un camí que va a una casa, que se deriva cap a dins una possessió. I llavors és també un altre significat, és camada ben camada. Una dona ben camada és una dona plantosa. Sí. O un ego ben camada, et sé que corre. Bé.
Bueno, un dels premis de poesia, el més antic, és Dos Pans d'Homo. Sí. Què és el que tu volies dir quan deus Dos Pans d'Homo? Bé, es voldria ser Dos Pans d'Home. Sí. O sigui, un home que té dos pans de seny i dos pans de coi, això ja és molt, però m'he quedat amb un forquen. No? Això fa 30 i pico d'anys, sí, és, és el primer llibre de tots. I jo me pensava, quan comences a escriure te penses que hi ha unes coses a dir, i jo me vaig invocar en aquest llibre, i temes transcendentals, per exemple, el que crec, el que estim, i me'n record que hi havia una temporada de, en el que crec que deia, crec que l'infern és un invent dels sàdics, un negoci rodó pel mercaders de poc, en tot cas Déu, a força de ser justs, no entregarà a tots el mateix premi. Crec que el dret dels humans sense passar per l'ONU i l'Evangeli pur sense passar per Roma corre salvatge cap al torrent de sa persona. Bo, jo m'ho pensava. Hi ha totes... Llovera, per lo menos, no? No. Allà hi ha tot el meu cor, tot el meu seny. Hi ha un poema que ha esdevingut un poc profètic, pal de fa 32 anys, i jo ja duia aquesta corolla encesa de lo dels afusellaments a Manacor, d'aquestes matances terribles que feren l'any 36, que se diu Dues pipellades de cotó. I és una història que em va contar un capellà que anava a confessar i donar s'estromunció en aquells homenats que vin de fusellar. I un li va demanar que li tapat ses orelles perquè tenia pànic que el fred no morí, sinó senties escrit de dispari. I no li varen tapar ses orelles. I jo cap aquest poema dient vull prenyar totes ses meves butxeques de cotó per si a cas un altre dia un home me'l demani. Que bé. Vull dir, va ser, bé, ja ho veus, va ser Jaume Santandreu jove, apassionat. Sí. Una altra poesia, un altre llibre, En nom del pare. Uep. Què és En nom del pare? Això bé, En nom del pare ja, per jo és el meu llibre de poemes. És el meu llibre de poemes. Quan va morir mon pare, vaig quedar literalment desfet. Vull dir, com si s'hagués mort, no part de mi mateix, sinó jo mateix, i vaig quedar absent de tot, i me'n record que va venir Miquel Àngel Riera, i parlàrem, i me va dir, fer poesia de tot això, fer poesia. I jo vaig recordar mon pare en poema, vaig recordar mon pare aquell home bo, aquell home que mai, mai de mai ja li vaig veure usar la violència ni per arregar ses vistis, vull dir, mai va pegar unes corretjades, mai una castanya. I me va néixer. I un poc, en nom del pare, és el reflex de Déu per mi. I aposta acaba amb un pare nostre nou, que molta gent no entén de vegades, que quan jo ho dic, i és perquè, clar, a l'Evangeli, Jesús de Nazaret mos revela la gran cosa, l'únic que no sabia la humanitat, i és que Déu és pare. Tot sentit testament presenta un Déu poderós, fort, de vegades fins i tot vengetívol, justicier, i Jesús de Nazaret diu, no, aquest no és el nostre Déu, Déu és pare. Clar, jo me'n recordo que un dia vaig escriure una carta en el bisbe Teodoro, contestant-li a una que ell m'havia enviat bastant coventa, i jo li deia, me sap molt de greu, senyor bisbe, perquè en tot el que vostè m'escriu, segons és que no ha tingut la sort de tenir un pare com el meu, perquè jo amb un pare li hagués dit de tot, jo a mon pare li podria dir qualsevol cosa. Jo a mon pare confiava part d'un tot. Llavors, la meva conclusió de Dos Pans del pare és que Déu, el manco ha de ser com mon pare. Tu te'n recordes de qualque bocí d'aquesta obra de memòria? No, hi ha un parell de poemes, per exemple, Matera, però llavors n'hi ha un molt curt, bueno, hi ha el del Pare Nostre, que no ho diré perquè és un poc escandalós, no? Sí. Perquè comença dient que broníssim Déu. Oh. Terme carinyós. Un tema, a mon pare li hauria dit, no? I a Déu li he dit, si et com ell, vull macions en tu. Potser el que sigui, però vull macions. Sí. Un altre llibre de poemes és... Perdoneu. Sí. Tu, Xerri, Nissaga de Sant. Aquest llibre sí que jo no l'he trobat pel lloc. És un llibre de l'any 85. Fa sí. És un llibre que voldria ser pedagògic. Nissaga vol dir raça. Sí. Això. I Sant era aquell el missatge marginat. A cada possessió hi havia els senyors, que no venien quasi mai,
més que parar el sac de Montsera, venien, hi havia els amos, després hi havia els missatges, i dins els missatges hi havia tota una categoria, el parer major, el que llescava les sopes, i llavors ja anàvem per avall fins arribant al porqueret i al darrere de tot, que era el dioter. Però més avall de tot hi havia el sen, que era els minus vàlids d'aquell temps, i cada possessió en tenia un. I clar, jo me sento un poc com a representant del marginat també, adorador d'aquest sen. I aquest llibre és un llibre que surt tot lo del camp. Per exemple, hi ha un poema a la Uvea Morta, hi ha un poema en el Garrover, i després té tots els mitjans de versificació. Hi ha des de la glosa, en el poema, en el sonet real, etc etc. No? I jo l'estim molt i m'agradaria que el coneguessin. Fins i tot un resum de poemes que va fer Miquel Àngel Riera a la seva col·lecció, que se diu Inventari d'oratges. Hi ha aquests versos que són de Nissaga de Sant, i diu un poc, el cit de memòria, la Uvea Morta, baix del mateix Garrover, on va parir de primala, ha clos el darrer remuc, la més vella de la guarda. I així va contant la història d'aquesta uvea, bé, la uvea negra, sí. Molt guapa. Un altre llibre, ja més recent, que és de poesia, Estopa encesa. Uep. Què és Estopa encesa? Què és una estopa? Una estopa és una herba que se seca i que, sí, en la qual prepara el foc. L'espart, sí, és una espècie d'espart, suposo, no? Estopa encesa, el títol ho diu tot, és el darrer crit que jo he pegat i segurament definitivament el darrer perquè ja m'he buidat, i va ser i està dedicat a Isabel de la mort de ma mare. Així com un pare me va despertar el cor i vaig haver de fer un llibre apassionat i amorosit. Quan va morir ma mare, que per jo era l'expressió més gran de la intel·ligència, una dona assenyada però superintel·ligent, molt crítica, anticlerical, molt demanant perquè de totes les coses, va ser una oglesió, com un infant que li taien el cordó umbilical i fa la primera plorada, saps? I és fort, és molt fort, sí. Basta, si vols, te cites els darrers versos. Exacte, sí. Que diu, recita molt poc. Només el darrer de tot diu, voldria ser, mamporrera de Déu, quan doni pel sac i els moralistes. Oh. Mamporrero és una frase castellà. Castellana, sí. La gent sí, ho diu molt, mamporrero. Però això és un castellanisme. Mamporrero, un mallorquí, és donador de dret. Donador de dret. Voldria ser donador de dret. Jaume, què pretens tu en els teus llibres? Quin és l'objectiu? De on vas a parar? No pretenc absolutament res. Escriure per mi s'ha convertit en una necessitat i gairebé una desgràcia, perquè és molta de feina i jo crec que per no res, perquè llibres n'hi ha a cremulls, tot ja està dit. No podem dir res que els grecs no ho diguessin millor, no podem expressar res que els llatins no. Tu dius que jo cull molt les paraules, però imagina't els llatins com ho feien, un Ciceró, un Virgili, etc etc. Però passa que a part de mi mateix, que necessita expressar-se per escrit. A mi m'és molt fàcil parlar. Tu vas a Barbist, sí, sí, i tot no, això, la gent ho sap i me convida per parlar. I clar, jo disfrut de parlar perquè és molt fàcil. Ara aquí ve, aquí no, pràcticament no havia preparat res, i jo sé que si vol dues hores de parlar, podem parlar dues hores, tres hores, quatre hores. Però llavors hi ha un Jaume profund que necessita expressar-se. I clar, la gent li ve molt de nou, els meus llibres, perquè quan agafa un llibre d'en Sant Andreu, aquest, espera que contarà el que viu. Clar, i me diuen, i no escriu mai dels marginats, ja has escrit un llibre de Montcanguesà, ja has escrit un llibre de l'Hospital de Nit, i tantes anècdotes que tens. Però clar, jo això ja he viscut, no necessit contar-ho. Jo el que necessit és que surti el Jaume de dins. I clar, en Jaume, aquest quebridet de terra prima, té molt de dimonis de dins, i els ha trets. I aposta, estic començant, i quasi ja a mitjan lloc, d'una vellesa plàcida, molt tranquil·la, perquè estic molt en pau amb mi mateix,
precisament perquè no és torjat cap dimoni de dins. I que t'agrada amb armari es tregui uns dimonis i llavors mortos d'ell en tregui uns altres encara més forts i contes malines i surt tot, clar, tot humà, tota persona, tots els que en aquest moment ens estan mirant, tot tenim un còlic, tot portam un còlic de coses, d'interrogants, de dubtes, de dimonis interiors, i els han de treure, no? Sí. Per bon nam, sí. perdona, que no arribarem ni en este ser llibre. Com encaixes les crítiques a les teves obres? Perquè qualcú te supos que te deu dir que qualque cosa està malament. Per no? desgràcia, jo com a escriptor, com home que escriu, com passa a tots, tenim molt poques crítiques. Jo m'agradaria, disfrutaria de crítiques dolentes, que m'atacassen els llibres i tot això. No hi ha crítiques. A dins la literatura catalana, sobretot a la part nostra de la literatura de les Illes, la literatura de Mallorca, hi ha una manca total de crítics, o sigui, de persones que agafen el llibre, que l'analitzen, i que te diuen les qualitats i els defectes, i si només troben defectes, que te diguin els defectes. No hi ha crítics literaris. Hi ha qualcú, qualque vegada que fa un petit assaig, tot el més que pot aconseguir és una ressenya del llibre. I clar, la ressenya la te fan sempre els amics, i te fan sempre l'auditoris. Jo, la meva tristesa és que no m'insulten per llibres, m'insulten pel sermó que faig, per les paraules que dic, però mai m'ha agafat ningú i ha dit: això que dius a Mortus Dei, que és exactament el que llavors se diu en el Codice da Vinci, no és per tirar-me una ploma, però jo 2 anys abans que sortís el Codice da Vinci, exactament vaig contar, vaig dir, en part, tot allò que se refereix a l'Opus Dei i tot això, està a Mortus Dei. Ningú m'ha dit res. Jo me dóna la sensació que ningú llegeix els llibres, perquè ara es topen ses a dit de tot, per tot dit de tot, i tothom... Tot el més que me diuen, m'ha agradat. Això vol dir que no ho han llegit molt. O que no hi ha massa criteri. Tu creus que la gent... Jo és que tinc el pressentiment de que se llegeix poc. En termes generals. No ho crec. Jo crec que se llegeix molt, però els llibres cada vegada més, i en part és bo, comencen a ser part íntima de la persona. Perquè hi ha uns mitjans molt més estents. Per exemple, la pel·lícula, t'asseus allà una hora i mitja i veus aquella història, jo de les darreres que vaig veure que me va encantar és Luther, de la vida d'en Lutero, de quan tot lo de Roma i les indulgències i tot allò. Vaig anar a veure el Codice da Vinci, no me va agradar gens, el llibre el vaig suportar i la pel·lícula no és suportadora, però la pel·lícula la veus i ja està. El llibre és un objecte personal teu. El te'n pot dur, ara aquest darrer llibre que se diu Negrada o Estop Encesa, si el vas a comprar el te'n dus, el poses damunt es cantaran o el tens allà, t'acompanya sempre i llegeix, la gent llegeix, però en parla poc, no és un acte públic, no hi ha un... Hi ha les biblioteques i tot això, però les biblioteques són més bé pels al·lots i joves que van a consultar, que han de fer treballs, i etcètera, no? Però no hi ha un lloc públic. De dir, ara ens reunirem a la bassa, posarem les cadires, i durant una hora farem silenci total i absolut, no passarà ni una mosca, i llegirem. No. És una cosa íntima. Perteneix a l'esfera privada. Privada, totalment privada, la lectura, sí. Bueno, són interpretacions meves, no sé. Sí. De totes les obres que tu tens aquí, m'has de dir 2 títols. Un, que és la teva obra preferida, cosa de que l'aventura serà difícil, i quina és la que esborraries? Bueno, començant per darrere, no n'esborraria cap, perquè és com si tu diguessis tens 25 fills, aquí s'assignaries. No, són fills meus, m'agradin o no m'agradin, és que aquí m'ha sortit més conradet i l'altre més guap i l'altre més lleig. Tots són fills meus, a tots les estimo i tots les accept, des del moment que són fills meus. Ara, quins de poesia, no ho dubto, salvaria en nom del pare. I de prosa salvaria, que no és novel·la, però és prosa poètica, un llibre que estim molt, que s'ha exaurit, que demanen que se torni a publicar, i és Encís de Minyonia. Encís de Minyonia són la història de la meva infància, d'aquell temps,
vaig prendre referència, encara que no hi vaig arribar en la categoria, ni molt manco, ni en la qualitat, de Minyonia d'un infantorat, de Llorenç Ribé. Ara crec que Minyonia d'un infantorat és un poema, en Llorenç Ribé no diu res d'ell mateix, ni mos confessa res, mentre que en Sis de Minyonia és aquest Jaume Homo de 5 i 6 anys, que ja conta la seva vida, que ja se despulla. Vull dir, jo he tingut un signe i jo hauria d'haver estat estripticero. He passat la vida fent estriptis. Sempre m'he despullat. Sempre m'he despullat. Aquesta paraula me va impressionar molt. Sempre m'he despullat. No? Pep, hem de tallar la missió, sí, diu, perquè sí, m'he despullat sí. I estic com un pagaït. Ja. Sí, sí, sí. Jo, en lloc de ser un confessor, sempre he estat un confessat. Sí. Bueno, jo crec que ha arribat, jo no sé si de poesia tens res més que vulguis destacar, perquè han triat aquests títols i jo no sé si en tens d'altres. No, tots els altres, per exemple, Nú, que és el més antic, hi ha un que el títol m'agrada molt, que és Tristes amant, tots, sí. Un poc a tots, no? Aquest és el Coratge d'un mot. Coratge d'un mot, també és... També és de poesia. També és de poesia, de poesia. I què diu aquest llibre? També? Bueno, intenta... Se va publicar juntament amb un llibre d'en Bernat Nadal, que tots dos guanyàrem un premi de Campos, i llavors se va publicar el premi junts. Andreu Roig, per de, mi, de Campos, de Campos, exacte. De l'any 74. De l'any 74. Sí. I bé, era aquells anys que jo feia d'obrer i que... I un poc... un retrat de la realitat i de l'ideal i de un poquet, sí, és el Coratge d'un mot, me'n recordo que hi ha unes benaventurances noves i aquesta cosa d'aquell temps, aquella folla, i que ara no record massa, ara estic improvisant perquè quan m'has dit Coratge d'un mot, ja ho tenc tot com a... Hombre, jo és que com que sí. Els teus llibres normalment sol venir sempre un pot de biografia i les obres més importants, no? Apostes que... Diu, els negres ajuden a fer fosca. Aquest, sí. Aquest te'n recordes d'aquest? Hombre, sí. I me sap greu, ara l'altre dia quan presentaren Negrada allà a l'Ajuntament d'Inca, vaig dir que el títol Negrada no és que m'agradi, però jo ja vaig gastar un títol que m'agrada molt, que no importava el que vaig gastar, perquè els negres ajuden a fer fosca en un principi se deia cançoner africà. I aquest llibre t'hagués anat molt bé amb aquest títol. I ara m'hauria encantat poder posar en aquest darrer llibre, en lloc de Negrada, aquest títol que el trobo fantàstic. Els negres ajuden a fer fosca. Els negres ajuden a fer fosca és un cançoner africà que vaig construir quan vaig anar a veure la meva germana a Burundi, la Joana, que estava allà de missionera, i vaig anar pràcticament a peu amb un metge estimadíssim, que ha estat llavors el metge dels marginats, en Miquel Barceló, i al llarg de tot aquest viatge jo anava cantant la història que trobava, sobretot dels negres, no? I me va impressionar molt, perquè imagina't un viatge a peu, dos mesos, des d'Egipte fins a Burundi, no a peu exactament, però amb mitjans populars i amb dies esperant un autocar, que llavors es venia farcit de negres, i bé, és un poc Àfrica, que jo estim tant, perquè, i ara més que mai, Àfrica, quina pena. És el país que està més malament. Oh, sí, ha passat a ser, jo ara fa poc temps que venc de la Índia, i la Índia és un país emergent, un país que en molt poc temps, en 50 anys ha passat de 500 milions d'habitants a 1.100 milions d'habitants, però és una gent, molta gent que tira endavant, mentre que Àfrica Negra l'estan matant. No se vol un futur d'Àfrica? No, mort. De moment és... Sí, quan ja no les poden comprar per esclaus, els blancs ja no les volen per res. Bueno, Jaume, si t'apareix, abans de passar en aquest altre bloc d'obra teva, que et sobra en prosa, t'apareix que facem un descans? Sí, jo t'anava a dir, t'anava a dir, i que ara ja mos han pagat tots els televisors, ja mos han canviat de cadena. T'anava a dir, Pep, per favor, posa un descans. Mos aturam un moment i posarem un poquet de música, de moments musicals. Spare.
Bé, senyores i senyors, estem parlant amb Jaume Sant Andreu sobre les seves obres literàries. La darrera pregunta que t'he fet, si mal no recordo... Jo te corregiré. Estan parlant del món i de la bolla amb motiu de les meves obres literàries. I ara m'ho hem anat a Àfrica. Sí, hem fet l'Evangeli, hem fet l'Epístola... Sí. Ara ja tornem aquí. T'he fet una pregunta, i és quina és l'obra que esborraries i quina és la teva obra preferida? Has dit que no esborraries cap, però no m'has dit quina és l'obra preferida. Sí, bueno, jo crec que ho he anat dient al llarg d'aquesta conversa, però ho repetiré. En poesia seria En nom del pare, sense cap dubte, sí. I en prosa, encara que no sigui novel·la, seria En sis de Minyonia. Sis de Minyonia. Bueno, anem ja a la teva obra en prosa, que s'obre en prosa pràcticament tot són novel·les, no? Podem dir. No, hi ha novel·les, hi ha un llibre de contes, que se diu Contes Malignes. Ah, sí. I després, ara darrerament, hi ha una miqueta d'obra de teatre que se diu La segona mort. Sí. Bé, mira, parlem de... Però el cos bàsic són novel·les. Són novel·les. Bé, sí. Antes d'entrar a les novel·les, per què no me dius dues paraules sobre els Contes Malignes? Sí. Bueno, els Contes Malignes estic molt content, perquè, a més d'estar en català, el van traduir en els... el castellà, que se diu Prosas Malditas, i m'ho regalaren 2.000 exemplars per a Can Gasà i ja s'han venut pràcticament tot. Va ser una aportació que varen fer a Can Gasà i els contes malignes són molt malignes, vull dir, és aquesta part de sa vida, és un poc conte negre, novel·la negra. Dels quatre contes, tothom me diu que el que més li agrada, i jo també, és el Despenador. El Despenador, que és una figura que jo vaig conèixer encara a Piura, i era que quan... era una manera de fer, d'aplicar l'eutanàsia. I era que quan un malalt se posava amb una agonia llarga, un coma que no acabava, avisaven un home estrany que ningú mai ve, que vivia com a les tinebres, allà allunyat de tot, que no podia veure ningú, que li deien el Despenador. I l'avisaven i entrava, i quan sortia de l'habitació, on havia estat una estona tot sol, només deia aquesta frase, ha dejado de penar. I bé, és tota una història entorn d'això, i és un poc el tipus conte negre, novel·la negra, que m'agrada molt, m'agrada molt, amb uns finals sorpresius, inesperats. M'agrada aquesta literatura que enganxa, aquesta literatura maligna. Literatura també sòrdida. Sí, no? un poc. No tant com s'home, perquè allò de que per molt que inventis, que mai inventes perquè te treus de dins, però per molt que inventis, sempre te quedes molt lluny de la realitat. En els contes malignes hi ha un conte que els llavis xapats, llavis partidos, llavis xapats, que era un marginat que perquè havia tingut un càncer i tenia el llavi ben xapat i per aquí sempre regalimava i a més era alcohòlic, l'engigaven de pertot i va acabar anant a dormir a una tomba del cementeri de ciutat. I estava goitant allà tot el que passava i estava a un indret del cementeri on hi havia un carreró i anaven els cotxes als vespres a fer l'amor. I una vegada, i ell contemplava, i se divertia molt, però un vespre va veure que eren dos homes que feien l'amor, i això per ell va ser, això de cap de ses maneres, i va treure el cap per la tomba i va pegar un xxxt, i que els dos partiren, que encara no s'han aturat. Sí. Bueno, una de ses obres, que jo te sento anomenar molt, va ser Premi Ciutat de Palma a l'any 79, Camí de Coix. Què és aquesta obra? Bé, és la primera obra que vaig publicar en català i és així com va passar en Dos pans d'home, que vaig haver de dir els dogmes que jo tenia de dins, el que crec, el que espero, el que estim. A Camí de Coix és el que jo anomenaria, que ara dit entre parèntesis i ha tornat a negrada, que jo anomenaria la novel·la de tesis. O sigui, és una novel·la exemplar. No exemplaritzant, és una, perdoneu ara,
llavors faci tota una explicació. Una novel·la exemplar no són les novel·les del Padre Coloma, que conta historietes guapes i bones que tu pots imitar, no? Però una novel·la o un conte exemplaritzant és un conte que no pots imitar perquè passen coses que no has de fer, però que te serveixen de punt de referència. Per exemple, per entendre molt, Sentit Testament no és nou. És nou és un somni del Fusteret de Nazaret que encara no s'ha complit mai. Però Sentit Testament no és exemplar, però és exemplaritzant. Tu agafes Sentit Testament i dic, jo t'he de fer tot això que hi ha. O sigui, el primer germà que mata el seu germà petit per enveja, en Jacob que roba, les filles d'en Noé que violen son pare per tenir lots. No, tot això, en Judí que talla el coll, l'altre... No, això no són històries exemplars, però són exemplaritzants. A partir d'aquí se treuen uns arquetips i tots els germans han de tenir en compte que hi ha una enveja entre germans, etc. Tornem a Camí de Coix, és una novel·la de tesis. I una tesis molt simple. És allò que diu, camina molt més un coix que fa passes que un condre que està assegut. Això seria la tesis. No? I presenta un coix, ja comença amb el tema, aquest coix és gay, no s'accepta, és un homosexual, però vol fer passes, i fa passes. I se sent coix, però fent passes. I la conclusió seria aquesta, que m'apareix molt bé, i que és vera, camina més un coix que fa passes que no un condret que està segur. Sí. En Sis de Millonia, aquesta sí. Obra ja l'has nomenada, però sí. Crec que també és una de les teves obres preferides. Sí, et s'afita. Jo l'he llegida i realment és admirable. És el llibre en prosa que m'ha duit més temps de redactar. Va durar 4 o 5 anys. Molt, molt cuidada. Aquesta. Molt, molt. És, jo crec que és com... una randa de macetes, d'allò que feia Mundillo, te'n records? Sí. I cada paraula se té en l'altra i me va costar molt. Però crec que està molt aconseguida, perdoneu per l'orgull, perquè conta en Jaume definitiu. Jo allà ho explic, jo quan vaig néixer era com una roca forta, de tal forma que un amic que l'ha traduït en el castellà i com a títol li han posat Nacido Hombre. Jo vaig ser persona des de que vaig néixer fins als 10 anys, però persona completa. Pensava, sentia, criticava, tenia vida sexual, me trobava, etc etc. I llavors vaig entrar en el seminari i em van posar dins una equipoladora i em van esmicolar. Tercera etapa. Primera etapa, ets una roca. T'esmicolen, tercera etapa, agafes els maquets i en fas un mosaic i dibuix un Jaume nou. Ara em dius, que t'estimen més la roca d'en Jaume petit o el mosaic d'ara? Les estima tots dos. El que no puc estimar és l'època que me feren un que era molt de grava. No? I en Sis de Minyonia va fent passes i passes fins que el lector està preparat per rebre el meu secret de l'infància, que és que a Manacor hi va haver un frare que no violava, jo no m'ho vaig sentir mai violat, però sí, feia l'amor i sexe amb els lots, com jo, de 8 i de 9 anys. I jo vaig haver, quan vaig entrar en el seminari, el vaig haver d'anar a denunciar. M'obligaren a anar a denunciar, un acte cruel, me deixaren tot sol, vaig haver d'anar tot sol en el palau, tot això ho compta en Sis de Minyonia, i allà vaig dir tot el que feia aquest frare, però me vaig sentir ja com a traïdor, no? Perquè m'hauria agradat més un altre estil. Però és un llibre molt fort, molt senzill, con tota la vida d'una infància, que conta aquesta experiència. No? Ja dins els darrers anys... Bueno, com pots suposar, el fruit d'aquest llibre va ser que m'emborraren de l'Una de la Salle. Ah, sí? Sí. Això va ser... El premi, per haver dit la veritat. Bé. Mortus Dei, una obra del 2002 que també va ser premi Alexandre Ballester. Sí, quan deia... perdoneu. Quan deia, vaig per aconseguir aquest premi. Alexandre Ballester encara és viu. La poble sempre són diferents, extraordinaris.
Jo vaig a ser... Vas a vicari allà? Sí, sí, quan vaig sortir, que era un capellanet, allò era un virguet de capellà, que no t'ha fet, sota neta posada, amb tota sa força per posar ànimes en gràcia i concepte. No havies de dur tot per endavant. Cursillos de cristiandat, convivències. Té molt bon record de sa poble, molt bons records. I allà vaig conèixer l'Alexandre Ballester, que ell venia per Canostra, i ell ja començava a publicar una revista, començava ja a fer obres de teatre. I com dic, sa poble sempre singular, han instituït un premi literari i li han donat el nom d'un home viu. O sigui, que te donen el premi Alexandre Ballester i el que te dona és l'Alexandre Ballester. Jo això ho trobo encantador perquè sempre m'ho donen premis morts, no? Joan Alcover, de poesia, etcètera, etcètera. Miquel Àngel Riera era viu també? O no, ja era mort quan te'l donen? Varen instituir el premi arrel de la seva mort. De què tracta Mortus Dei? Mortus Dei és un llibre de literatura negra, i com diu la paraula, vol que recordi Opus Dei, Verbum Dei. És un poc, llavors, si no volen llegir Mortus Dei, poden llegir aquest llibre que t'he dit de Codice da Vinci. Conta un poc aquesta part negra i sòrdida que hi pot haver quan el fanatisme no té límit. No? I sobretot quan l'hipocresia s'instal·la en els llocs sagrats. Això seria un poquet. No té les conseqüències increïbles que se poden derivar quan tot s'amaga. Si tu ara agafes els aliments millors que hi ha avui a la plaça i les tapes i els estotges, d'aquí un mes, d'aquí dos, d'aquí tres, i tornes, allò serà pudor, tot podrit. Tu ara agafes el cor d'un home i allò d'enterrar-lo, incinerar-lo, el deixes, allò no és suportable. I és un poc aquesta cosa de que han passat tantes coses dins les institucions i dins l'Iglesi, i però tot ve per lo mateix. No és que l'Iglesi, com a bona seguidora de Jesús, no admeti que siguem pecadors. Jesús de Nazaret, l'únic que va perseguir a mort, fins insultant-los, les va dir, imagina't, si jo ara me'n anés a la Bíblia i li digués sepulcre blanquejat, raça de víbora, sec i guia és un altre sec, dirien que aquest home ha fet uns insults. Això és de l'Evangeli. El bon just se desfermava, agafava corretjades, pegava tots, feia qualsevol cosa, perquè ho perdonava tot. S'acostaven els leprosos, les tocava. Tot manco s'hipocresia. Perquè ell sabia que tot el que ell pogués predicar se moriria no pels pecadors. Sant Pere, primer papa, va pecar, i va pecar de lo pitjor. Va trair el seu amic. No? Molts altres pecaven dels seus deixebles. Això en el Banjo no li feia por. El que li feia por és hipocresia. I Mortus Dei és un exponent de on pot arribar un hipòcrita que, d'ot de presentar-se com és, se vol presentar per sant. Catedral amb armaris. Premi Terenci Moix del 2004. Sí. Aquesta ha estat l'obra que ha aixecat més polvareda, sí, no? Sí, per lo millor és que ha estat més llegida, està publicada fora de Mallorca, entenc que d'altres publicades fora de Mallorca, que no n'han parlat, però Mamila encara, és una obra que li donaren un premi a València de les lletres valencianes i que se va publicar allà a València. Però Catedral amb armaris ha tingut més difusió perquè ha sortit des de Barcelona i en el premi d'aquest escriptor tan famós i tan brillant i tan encantador com era Terenci Moix. No? I de què tracta aquesta obra? Bé, jo crec que és obra que ha tingut més fàcil escriure, per lo millor perquè ja ho sabia tot, no? És igual que si ja em diguessis res és pare nostre, no? Surt espontàniament. Ho vaig escriure en 4 mesos, el vaig enviar, li donaren el premi i se va publicar en català i en castellà, perquè en català s'ha dit Catedral amb armaris i en castellà són Armarios en la Catedral. No? Bueno, la frase ja ho diu tot, la frase que s'ha posat de moda, sobretot va posar... Sortir de l'armari. Sí, la revista Zero va posar molt de moda i és sortir de l'armari. Hi ha molt d'armaris, però aquesta frase se diu exactament quan un oculta totalment el seu mode d'estimar.
que és la seva naturalesa, la seva manera d'estimar i de fer sexe, com pot ser un homosexual, un gay, una lesbiana, un travestit, i un poc és tota aquesta història a dins l'Iglesi, arrel d'una carta que va publicar el bisbe difunt contra un capellà que estava de rector en esport de Felanitx, i tenien una sospita de que potser estimava molt un pique pedreret que li arreglava les teulades, i clar, el remei va ser molt pitjor, perquè que estimàs el pique pedreret i que anàs a dinar o a sopar a Can Encarna, que ara l'han fet a consellera d'immigració, que té allà un restaurant, potser hi anava un miquel jove i no em passava d'aquí. Però des del moment que el bisbe va donar una carta a tots els diaris de Mallorca i un poc que se va publicar per tot Espanya, aquell lloc va ser víctima d'aquesta denúncia, i és un poc aquesta història. Això és el que va donar peu en aquest llibre. Sí, sí, sí. Hi ha una primera part que és això, i una segona part, que ja és el capellanet aquest que se'n va a València i en fa molt de les seves. I bé, s'ha de llegir per saber-ho, perquè hi ha moltes coses, que per mi no... La darrera obra, Negrada, és Premi de Narrativa Mediterrània para Colom, que és un premi, pareix, que el dona l'Ajuntament d'Inca. Exacte. I el t'ha donat ara fa poc temps. Sí. Negrada ve de negre. Sí. Negrada ve Parla sobre immigració. Exacte. Què és el que... Què és el que has volgut dir tu? Mira, bueno, primer vull dir, traduiré un poc, sí, això que sí. Estic molt content d'aquest premi, perquè el pare Colom era un franciscà que juntament amb el pare Ginart d'Artà, ell era de Bunyola però va viure tot el temps a Inca, és un franciscà que va fer molt per la nostra llengua, però molt per la nostra cultura, i que el tenen com a fill adoptiu seu i que el volen honorar cada any donant aquest premi. Negrada, jo torno a Negrada, amb aquest darrer llibre, torno a començar de zero. Ja m'he desfet de tot el fetge i sang, i ja he sortit de ser mare i he fet sortir tot Déu, i això, que de dalt amb armaris i sense armaris, això ja ho he deixat. Ja ha passat a la història. Ja ha passat a la història, ja ho has dit. I he tornat un poc en el principi de Camí de Coix, no perquè aquesta novel·la sigui com a Camí de Coix, sinó perquè aquesta novel·la crec que s'ha de classificar una altra vegada de novel·la de tesis. O sigui, jo aquí conto una història que l'he haguda de revestir molt de literatura i que la contes de la Índia, perquè si fos una història que se conta linealment, pareixeria una història d'una corintellada, una història, perquè és un negre que viola una nina i és poble que se venja d'aquest negre. I tot el que diu és poble per venjar-se d'aquest negre. Això és una història massa lineal, per ser una història un poquet valenta i denunciadora. I la tesis, l'important d'una tesis és en quines conclusions pots arribar. I en quines conclusions vol arribar Negrada, que tracta, com te dic, d'un metge que li diu en Pau, que se sent traïdor perquè les circumstàncies l'obliguen a trair un negre que ell estimava molt i que ell havia posat. A més, ell és un home que s'ha dedicat a les negres, ha anat a Burundi a curar malalts, va trobar a la guerra de Burundi una nina esclafada i la va tenir, i li va posar el nom de Clara, que era de la seva àvia, té dues nines adoptades que són negres, i aquest negre, aquest home, que estima tantes negres i que ha fet tant per ells i pels immigrants, se veu obligat, per les circumstàncies, a trair un negre perquè el poble li demana. No? Perquè la gent vol venjança. Bé, llavors, la conclusió d'aquesta història, que és el que m'interessa, la tesi, la primera de totes. Per això, molt important que hem d'arribar, tant si llegim el llibre com si no el llegim, millor si el llegim. La conclusió essencial en aquest moment a Mallorca, que estem en crisi d'immigrants, no perquè no els hagin de menester, no perquè no els vulguem, sinó perquè n'han vengut massa i en aquest moment se mos desborda per tot. No poden dominar això. Primera conclusió, molt important. Qualsevol cosa, per repugnant que sigui, per trista que sigui, que passi a qualsevol indret del món, pot passar a Mallorca. Mallorca no està amb absents.
Sí, Mallorca no és racisme, Mallorca hi ha tant de racisme... Qualsevol cosa a què te refereixes? Qualsevol cosa, que pot ser racisme, que pot ser xenofòbia, que pot ser un crim, que pot ser una mort, que pot ser una venjança, que pot ser cremar un negre, que pot ser qualsevol cosa que tu llegeixes, que passa a qualsevol indret del món, pot passar a Mallorca, si se donen les mateixes circumstàncies. Ara mateix fa poc temps que cremaren un negre a una finca de Bunyola. I això pareix que ja ho anunciaven a Grada. I tu diràs, i aquesta certesa d'on te surt? Perquè poder dir això amb certesa irrefutable, qualsevol cosa, pot passar a Mallorca, tu diràs, de bon ho saps, això. El llibre ho explica. Jo això, per desgràcia, ho vaig aprendre l'any 36. Un poble com Manacor, que sense motiu, només per venjança i per profit, assassina 900 veïns. Quan un poble, un veïnat teu, t'agafa i te du i te fusella en el cementeri, jo me pensava que això no podria passar mai, però va passar. I això me dona la certesa. I qui surt? Qui van en contra d'aquest negre i el volen matar? Són els mateixos que ressusciten la venjança del 36. No és la primera cosa, qualsevol cosa que passi, pot passar. Segona conclusió, no sé com anant de temps, i aquí jo sí, ja... Sí, no mos queda massa. Ja m'he llançat en el sermó. Qualsevol... La conclusió. Sí, segona conclusió. El que assenyala qualque cosa o qualcun bon dit és el que està més tacat. Dir, tu dius, no són racista, ets el més racista. Segur. I si no ets és perquè no has tingut uns gitanos damunt que teva, ni has tingut un pis llogat a un negre que n'hi ha posat 80 i que el t'ha deixat, desfet. I llavors els que acusen sempre són els que més tenen d'aquell pecat. Ara se veu en totes les històries. Ara m'has assustat. Aquest membre, que sí, perquè hem d'anar aterrissant. No, perquè tens, tu saps que és un jutge... Direm aterrissa, encara que sigui un castellanisme, perquè la paraula catalana o mallorquina correctes, aterrar. Diguem, un pot de terror. Aquest llibre que sí. Estaves comentant ara té una dedicatòria, i amb això crec que m'està demanant el públic que mos està veient que no podem acabar aquesta conversa sense que me donis una explicació de per què has dedicat el llibre a tots els que fan possible Can Gatzà. Sí. Si no te demanda Can Gatzà, no acabam bé, la cosa. No acabam bé, segur que no. Segur que no. Què vol dir això? Bé, de pas a tots els qui mor veis, els amics de Can Gatzà de Manacor, que són molts, i sobretot amigues de Can Gatzà, estan preparant una presentació d'aquest llibre i el que traguem d'aquesta venda serà per a Can Gatzà. No t'he demanat res de Dolbès. Te volia demanar a veure que fas un sort Dolbès de llibres. No. ja he fet un viatge. Ja has gastat de la Índia. Sí, ja l'he gastat. Sí. Bé, aquesta dedicatòria me va sortir d'escò perquè realment en aquests moments Can Gatzà, com a obra social i tot això, té un bon significat en aquest moment. Estem un poc tri perquè aquesta setmana a 10 dits se'ns han mort 3. No? Sí. Però intentem ajudar els malalts, sobretot els terminals, els tirats en el carrer, i crec que això és una bona obra. Però Can Gatzà ha fet un desafiament. Can Gatzà és la meva darrera passa. Són 20 anys ja que dus a Can Gatzà. Hi ha una evolució, sí, des principi fins ara. Sí. Fa 20 anys o 30 anys de Can Gatzà i a dins la marginació. Hi ha hagut una evolució. I la darrera passa, que per jo és essencial, que hauríem de donar, és que Can Gatzà el duen els propis marginats. Els de Can Gatzà duen Can Gatzà. I han suprimit tot allò que sigui guardians, i etc etc. És una espècie de casa autogestionada. Això, diguem, hi ha un significat social, necessari, hi ha un malalt tirat en el carrer i Can Gatzà ne té una petita part, una petitíssima part, perquè hi ha un Can Gatzà i n'hi hauria d'haver 40 de Can Gatzàs, però Can Gatzà, la seva cosa específica que el distingeix del projecte Home de l'Hospital de Nit i de totes aquelles coses que jo hagi pogut fundar, és que allà els amos són ells. Ara avui jo som aquí, però ells continuen tots sols. Hi ha quatre cooperadors que intentem ajudar-los, però
ells són els responsables de la casa. Però llavors hi ha un significat molt particular, molt íntim, que enguesar és la meva darrera passa i és un poc el meu refugi. Jo visc ara a Can Gasà, des que va morir ma mare, ben que de vegades se me n'acord per veure les meves germanes i la família, i per veure els amics i celebrar amb ells qualque rita sacramental, però a on jo ara m'he tacat i a on visc, estic en una habitació, en dos més, i Can Gasà per jo és gran refugi. És, vull viure i vull morir envoltat d'aquests amics. Molt bé, Jaume, moltíssimes gràcies. Tràgica. Sí, sí. Bueno, està bé. Can Gasà, la teva vida. Sí. Jaume, moltes gràcies per haver-nos concedit aquesta entrevista i haver posat les teves obres i m'on hem d'anar ja. Va passar molt aviat. Nosaltres l'únic que podem recomanar als nostres espectadors és que llegeixin les obres d'en Jaume, passaran un bon moment i en mateix temps col·laboraran amb una obra social que és l'obra de Can Gasà. Vos anunciam, no tens fetge encara per aquesta presentació. No. Vos anunciam però que la darrera obra... Vinc de mirar si se faria l'agrícola, sí. Perquè a Can Gasà se sostén per molta gent de Manacor que li ajuda i que l'estima, sí. I ho estan mirant. Idò, vos convidam ja a que compreu aquesta obra d'en Jaume Sant Andreu, Negrada, que és la darrera novel·la, que és un premi de l'Ajuntament d'Inca. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i la setmana que ve tornem a estar amb voltes en el programa Sal i Llum. Bona nit. Què t'apareix aquesta recomanació que no havia de donar Jaume? Que tenia tota la raó, eh? Ho hauries d'haver escoltat. Jo, escoltat. I hauríem sortit guanyant tu, jo, sí. I els que mos escolten. El que passa és que hi ha una petita salvedat, és que la direcció del programa és no qui diu, és qui diu que ha de venir i és que no ha de venir. Està molt bé. Bueno, recordes la teva invitació de parlar de literatura, de parlar de les lletres. Jo, el que vull és, no de literatura en general, sinó el que vull és parlar de la teva obra literària. Deixarem l'Evangeli, que pot ser que surti qualque cosa com a sí. Passada, però sí. Parlarem de la teva obra. Hi ha dos grups a dins la teva obra. S'obre de poesia i s'obre de prosa. Una definició general de l'obra de poesia, quina seria una descripció d'aquesta obra de poesia? Jo, abans d'entrar ja en tema, sí. Estic molt content perquè ja quan te vaig dir la vegada aquella que mos veiem amb tanta freqüència per fer els programes, a mi me passa que tinc una obra escrita, bé o malament, un fions estimats, i mai em puc parlar, perquè sempre acaben parlant de la meva obra, sinó de la meva tasca, que són els marginats. I de vegades m'ha passat presentar un programa i quan dic que algú té res que dir, diu, i què engasar que és, i què fes, i això. O sigui, la teva obra social eclipsa un poc la teva sí, obra literària. Sí, la meva obra literària. I llavors això de l'Evangeli, necessàriament haurà de sortir l'Evangeli, perquè l'obra literària meva són jo mateix despullat, i jo mateix tenc una gran part d'Evangeli. Me demanaves l'obra... L'obra de poesia. Sí. Bueno, són dos gèneres totalment diferents. A mi aquesta gent que dona consells, com és que t'ha dit que no m'adugués en aquest programa, i això, sempre m'han dit que no escrivís prosa, que el meu és la poesia. Clar, jo som un home apassionat, sentimental, i la poesia és més escrita des del cor, no? Anar en el Nobel, no? No és que rebutgi cap premi, no? Hombre, en certa manera és un reconeixement. Que jo te dic una cosa, jo per lo que he llegit les teves obres
El teu estil és un estil molt depurat, o sigui, sabeu que tu treballes, és lèxic i treballes aquesta cosa, no? I crec que seria necessari que hi hagués un reconeixement a més alt nivell. Bé, jo crec que l'únic reconeixement que pot fer un autor són els lectors. Sí. A mi el gran premi és que em demanen, per exemple, i on puc trobar en sis de minyonia? I jo t'he de dir, estàs obrit. On puc trobar dos pan d'home, que és el primer llibre, el nom del pare, i estàs obrit, no? Pràcticament, els meus llibres primitius que m'ha de mateix en feren dues edicions, estats obrida. El qual significa que encara que fos una tirada petita de l'editorial, tots els llibres que sortiren, calcules ha llegit i calcules té, perquè l'humor d'un llibre és que el te quedes llavonses. Ara ahir mateix, a un sopar, un me va dir, i això, perquè diu, jo tenc aquest llibre teu, en sis de minyoní, el tenc com a capçalera, allà damunt el comodí, ho llegeix de tant en tant. I aquesta paraula, jo crec, això és el gran premi, saber que el que has escrit, com un que escriu una carta, ha arribat en el seu destí. Has anomenat Camada, i Camada jo n'he vist dos o tres a una llibreria d'aquí de Manacor. Ah, sí? I és un llibre que no el nomenes molt i hi ha unes frases lapidaris, sí, que sí. Realment això és per reflexionar. Sí. Vol fer competència i camino. Ah, sí? Camada, ve de camino. Nosaltres tenim el camí, tenim la carretera, el camí i la camada. Perquè, clar, els forasters o els castellans se pensen que camada és camada. No, aquí una camada és una ventrada. El de foraster de camada. Ah, sí, camada. I camada és un camí que va a una casa, un que se deriva cap a dins una possessió. I llavors és també un altre significat, és camada ben... Bon vespre, senyores i senyors espectadors de Televisió Manacor. Benvinguts una setmana més en el programa Sal i Llum. L'any 2000 vàrem presentar un programa que es deia Escàndol avui, veritat demà. Aquest programa era una espècie d'entrevista sobre temes de l'Evangeli que vàrem fer en el prevere i escriptor manacorí Jaume Sant Andreu. Després de diversos programes, sé que més o menys van ser 12 o 13, en Jaume me va dir, diu, Pep, diu, haurien de suspendre, diu, perquè m'estic despoeant. Aquesta va ser la paraula que me va dir en Jaume. Diu, per què no muntam un altre programa que parli sobre literatura, sobre les lletres? L'assumpte va quedar així a l'aire. Ara fa dos anys i mig que varen començar aquesta nova etapa del programa Sal i Llum i hem volgut retomar aquella invitació que me va fer en Jaume de parlar sobre literatura. Jo dic que més bé literatura, el que volem és parlar de la seva obra. A pesar que hi va haver una persona que me va dir, diu, el teu programa és un programa serio, diu, i no has de donar Jaume. Mentre que la prosa seria escrita des de la realitat. Seria un poc la cosa, a dins la poesia hi pots abocar tot el teu sentiment, tota la teva passió, tot el teu dolor, tot el teu amor. Mentre que en prosa, si és una novel·la, has de construir una història i una història ha de ser versemblant. Sí. Bueno, si t'apareix, ara has fet una visió general i abans de la visió concreta de la teva obra prosa, de poètica... Supos que no les veurem a tots, perquè són 25 llibres. No, i mos hi tocarien les 12 aquí, no? Bueno, precisament, antes d'entrar en tema, la literatura ha estat la teva vida. No és vera, en quant que tu has expressat a través de les lletres el que és la teva vida. Anem a veure en un moment unes notes biogràfiques d'en Jaume Sant Andreu.
El prevere i escriptor Jaume Sant Andreu i Sureda nasqué a Manacor l'any 1938. Va créixer al si d'una família de camperols i tingué quatre germanes, de les quals només viuen dues, la major que és monja i l'altra mestra d'escola. Profund admirador de son pare, mai tallà el cordó umbilical amb sa mare, morta no fa molt de temps. Als 11 anys inicià els estudis d'Humanitats al Seminari Diocesà, comptant del lots de l'època. Ell diu que va néixer capellà des de les entranyes de sa mare i guanyà les oposicions al Pontifici Col·legi Major de la Sapiència als 16 anys. L'any 1960 fou ordenat sacerdot i exercia sa pobla fins l'any 1965, que anà com a missioner a Perú. De retorn a Mallorca fou capellà obrer d'hostaleria i des de fa més de 30 anys viu amb els marginats mallorquins, la marginàlia, com conceptualitza ell l'exclusió social, pel que ha fundat quasi la majoria d'acolliments i albergs de Palma, impulsant institucions de tant de renom com l'Hospital de Nit, Camp Pere Antoni, Puig del Bous, El Refugi, Sa Placeta, Cas Carrilano, Cal Ardiaca i el SEM, que vol dir Sindicat d'Exclosos de Mallorca. Fa 20 anys que timoneja la família, de fet, nombrosíssima de Can Gatzà, finca pròxima a Palma, una comuna autogestionada formada per més de 40 exclosos socials malalts de distint grau com a conseqüència de les seves addiccions, el qui dona habitació, menjar, roba neta i ajudada per un important nombre de voluntaris. Prevere transgressor es manifesta enamorat de Jesús, a qui nomena el Fusteret de Nazaret, i es considera un servidor de l'Evangeli. Creu que el bessó del missatge de Jesús són el Magnificat, les Benaurances, el Judici Final i el Pare Nostre. És autor de poesia i prosa amb més de 30 títols publicats. Ha rebut els premis de Ciutat de Manacor, Andreu Roig, Ciutat de Palma, Andròmina, Miguel Àngel Riera, Alexandre Ballester, Terenci Moix i Narrativa Mediterrània, Pare Colom. Molt de premis has tingut, Jaume. Sí, Premiats. Ara vull dir que tots els premis que m'han donat les estim moltíssim perquè signifiquen qualque cosa per mi, el Premi Manacor, el Premi Ciutat de Palma, l'Alexandre Ballester, el Premi, sobretot, estimat de Premi Miquel Àngel Riera. I llavors, esclar, el Premi t'uneix un poc en el que du el títol del Premi. Jo vaig ser el primer Premi Miquel Àngel Riera, ara he estat Pare Colom d'escriptura mediterrània o de narrativa mediterrània, i són aquests premis com a més cordials, més propers, més nostres. No? Clar que m'agradaria guanyar el planeta i que em fessin justíssima.